Engreixaven un o dos per setnar, per nostre consumació familiar, i poi n'engreixaven un altre parellat per los vendre, perquè dins d'aquelles temps hi havia pa l'elevat industrial. Farien de salsissa, farien de gratús, més que cosa erano grandi sense, tots els de l'entorn, tot a Covelló, per adotar-se'n al porc. En altres anaven a les altres, canteles anava el porc, lo fotien sur un banc, sur una espècie de tauro, lo sannai te fotien cotel, e poi a medaglia bullento, lo bulician per far partir la premia de pèl aquí, que hi havia la sedos e la premia de pèl. E poi lo despesava, ne ocupava los trossos, n'hi havia per fer la salsissa, n'hi havia per fer els gratús, n'hi havia totes les categories. E poi saraven los cambazzús, les espallos, e facien de la salsissa, que la salsissa la saravo també. Més o meno io che a una spilla l'hanno facevo trabucare, perché il mutien, la mettendo in la tripo, ma io mengi andavo dert, allora a una spilla non cario trabucare i canti a violert. Tutte cose che facevo di trovare.